Es podria haver dit, segon llibre de Lluc. Es podria haver dit, fets a l'Esperit Sant. És el llibre que ens parla dels grans viatges de Pau predicant. Es podria haver dit, el relleu de Jesús. Es podria haver dit, la gran Pentecosta. És el llibre on trobem la primera església de Crist. Quan l'Evangeli es va escampar per tants indrets d'un món tan gran, i tots el coneixem com el llibre dels Fets dels Apòstols. Fets dels Apòstols, entranyable llibre històric, l'Evangeli estès pel món. Fets dels Apòstols, llibre dels Fets dels Apòstols, entranyables fets de l'Esperit Sant. Es podria haver dit, gran discurs de Pere. Es podria haver dit, martiri d'Esteve. És el llibre que ens parla del gran canvi de Saul a Pau, on també hi trobarem Timoteu, Bernabé, Simó el Mag, Ananies i Safira, Silas, Lídia, Aquila, Priscila, Corneli, Felip i tants més.